petorrets i petorretes, avui anem a jugar un poc. Una festa de pijames un poc accidental. A jugar! Que bé, ja estem arribant. Sí, mira, és aquesta la casa. Vaig a baixar. Toc, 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 toc. Qui és? Soc jo i les teues amigues. Oh, que bé, ja haveu arribat. Estava esperant-vos. Que ganes de vindre. Passeu, passeu. Totes. Bueno, xiques, el plan d'avui és festa de pijama i passar-se-ho superbé. Sí, hem tingut un viatge molt llarg. Sí, ja ho crec. Bueno, pues ara tindreu temps per a descansar. Què voleu que fem primer? A mi se m'ocorreix que podem posar-se còmodes. Sí, millor. Anem a llevar-se la roba i anem a posar-se el pijama. Ai, m'està costant un poquet. És que este vestit és un poquet difícil de llevar. Ara jo, a veure, aquest... Ara jo, a veure si me la puc... Ah, sí, mira que fàcil. Va, xiques, doneu-se pressa. I ara jo, que tinc unes ganes, fa una calor. Ai, ara... Pots? T'ajude? Sí, ara, ja està. Que bé, que còmoda estic. Sí, jo igual. Buah, vaig a pujar-me a este monopatí, m'encanta, m'encanta. Jo vaig a buscar una pel·lícula per a veure després. Que guai, de quin tipus? Una de terror. Ah, que por me dona. Ai, vaig a... Buah, com me mola botar en el llit, és super diver. Te mareges un poquet, però no està tan mal. Ai, ui, no voleu votar en mi? A mi me molaria molt votar en alguna de vosaltres. Sí! Buah, ai, t'has caigut? Què t'ha passat? Ai, m'he caigut del monopatí. M'he fet un poquet de mal. Però no passa res, vaig a votar en tu. M'encanta! Que guai! Que diver! Uf, però m'he cansat un muntó, vaig a pegar-me un bany. A veure, obric l'aigua, ja està calenteta. ¡Ah! ¿Pero qué es este bicho? ¡Ah! ¡Qué susto! ¡Qué susto! ¡Ah! ¡Socorro! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Ay! ¡Quina por! ¡Quina por! ¡Amigues! Què ha passat? Has escoltat alguna cosa? Jo sí. Que he vist un bicho molt raro. Vaig a veure perquè no sé quin tipus de bicho és. És verd. Vingueu a ajudar-me. Ara anem, ara anem. Perfa, xiques, vingueu, perfa. Jo vaig. Tinc curiositat. Era molt raro. Seria un... No ho sé, anem a veure. Pareix un camaleo? Sí? És possible que fa un camaleo així? No ho sé. Aquesta xiqueta és molt rara. Ai, mare meva. Anem a veure si podem treure-lo d'ahí, perquè vaya tela. Xiques! Què voleu? Que vingueu. Vale, anem. Ai, estic supercansada. Sí, estes dos. Bueno, anem a baixar i anem a veure si podem fer que el camaleo se'n vagi. Sí, vingueu. Jo vaig a prendre una tasseta de te. A veure on està. Aneu sentant-se en la taula, perfa. Ja estic. Que rico. Ara, Vaig a veure què espera. tenim en la nevera. Uf, llet, horchata, un pastisset... Buah, tenim un munt de coses. Que rico. Trau les coses i anem a veure què sopem. A veure... Podeu agarrar lo que vulgueu. Està molt bo. Moltes gràcies. I si alguna fa un poquet de roses, Sí, anem a buscar-les. jo crec que en la cuina tinc. Vaig a mirar. Ai, sí, mira. Així n'hi ha un paquet. Vaig a Agárralo, ficar-lo en el agárralo. microondes. Sí, per favor. A veure, vaig a fer-les. T'apanyes? Ai! Què passa? Sí, què passa? És que s'està encendent! Ai! Però què ha passat? Socorro! S'està cremant la casa! No! Alicia, corre! Corre! Escapates! Crideu els bombers, per favor! Bombers! Socorro! Socorro! Ai! Anem a
Déu meu! Què passarà ara? Continuarà